Amb el lema Els idiomes no salven vides, ha començat 10 minuts abans del previst la manifestació contra el decret lingüístic que demanarà al personal sanitari la tinença del certificat B2 de català per treballar en la sanitat pública. Som bons metges, xernes castellà, mos entenem, i no hi ha per què complicar sa vida en coses que antes fins ara anava bé i per què no va bé ara. La protesta ha estat convocada per la plataforma ciutadana Mos Movem i l'han secundada al voltant de 2.000 persones, entre les quals representants del Partit Popular. A la plaça de la Constitució, treballadors de la sanitat i usuaris s'han dirigit als assistents i han llegit un manifest. Basta com a muestra objetiva el que los 8 gerentes de l'IBE Salut se oponen por razones técnicas a este requisito. Ara, si a més d'ajustar que les que ja tenim com a illa amb sa doble insularitat posant a més aquest obstacle, podem tenir molts de problemes per poder captar inclús els professionals que estan aquí s'estan plantejant de cent. Reclamen que el coneixement de català sigui un mèrit i no una obligació.